avui amb vosaltres l'alcalde de Sant Boi. És un plaer estar aquí amb vosaltres, de compartir una mica doncs, en moments delicats el que fem, el que ens agrada fer. Crec que això és el que hem de tenir al cap. No és que digui, no funciona per les empreses i funciona pels ajuntaments, és impossible. O no funciona per l'administració i funciona per les empreses, tampoc. O funciona tot o no funcionarà res. Per tant, actitud innovadora de les empreses, també de l'administració. Jo sempre ho dic, i aquí també que estem en família, tenim una administració encara del segle XIX, necessitem una administració més àgil, una administració que cregui en internet, hem de posar-nos a treballar conjuntament, buscant sinergies i amb un lideratge compartit. Doncs moltes gràcies.